Els preus del lloguer a la ciutat de Barcelona no paren de pujar, una ciutat amb una oferta limitada i una demanda cada cop més gran, en part fruit del turisme, però també dels inversors que compren blocs de pisos. De fet, els preus van pujar abans de l'esclat de la bombolla immobiliària i a partir d'aquell moment van començar a caure per tornar a remuntar a partir del 2014. Segons les últimes dades oficials disponibles, d'abans de l'estiu, el preu mitjà d'un lloguer a Barcelona és de 865 euros. Això suposa que ara els lloguers són prop d'un 12% més cars que només fa un any. Però si comparem els preus d'ara amb els del punt més baix després de la bombolla, la pujada ha estat gairebé de 200 euros, un 29,5%. Amb aquesta situació han nascut iniciatives com el Sindicat de Llogaters, que vol lluitar contra aquestes pujades. Avui han celebrat la primera assemblea. Assemblees al pati, en sales petites i a la sala d'actes en funció del barri. El mercat de lloguer té característiques diferents a cada barri de la ciutat, però el denominador comú és l'increment dels lloguers, que és insostenible per a moltes famílies. El Sindicat de Llogaters parla de desnonaments invisibles, llogaters que han de marxar de casa seva perquè no poden assumir l'increment del lloguer quan els renoven el contracte. Em pugen el lloguer de 750 a 1.250 euros i trobo que és una cosa injustificada, no? Cada vegada el temps que ens lloguen els pisos és menor, ara són 3 anys. Quan et renoven el contracte, si te'l renoven és 30%, 50%, és impagable. Ja n'hi ha molta gent del barri, de Sant Antoni i d'altres barris de Barcelona, que ja han començat a haver de marxar del barri per aquestes pujades de lloguer que fan que sigui inviable viure on estaves vivint amb tota la teva família. Per això, una de les primeres accions del sindicat és lluitar contra aquest fenomen. Davant d'una no renovació o davant d'una pujada del lloguer que no estigui justificada i que no sigui assumible pel llogater o llogatera, doncs continuarà pagant el que considerarà un lloguer just i es quedarà a casa seva i rebrà el recolzament del propi sindicat i dels activistes que estem al voltant per poder continuar i renegociar la seva situació. Una altra problemàtica del mercat de lloguer a Barcelona és la durada dels contractes, que cada vegada és menor. El sindicat reclama contractes de fins a 12 anys que permetin donar estabilitat a les famílies.